El passat 12, 13 i 14 de maig, el Departament d'Educació, amb el suport de la Fundació Bankia i el Fons Social Europeu, ha organitzat de forma telemàtica la primera edició de la mostra d'Impuls FP. L'activitat d'esta mostra inclou xerrades, taules rodones i projectes d'emprenedoria amb premis als centres en formació professional. És aquí on l'Institut de l'Ebre de Tortosa està d'enhorabona, ja que ha guanyat el Premi d'Innovació FP d'entre els projectes presentats de tot Catalunya. I ho ha aconseguit gràcies a Pipa. El nivell ha estat altíssim i el jurat hem hagut de suar tinta, mirar molt bé les ponderacions, però ara qui era l'Institut guanyador. Ja el tenim aquí, és l'Institut de l'Ebre amb el seu projecte de Pipa. Soc una robot dissenyada per controlar la qualitat de les canonades d'aigua. El meu nom surt de la feminització de la paraula anglesa pipe, que vol dir canonada. Pipa realment no parla, però en la presentació realitzada a la mostra d'Impuls FP se li va voler donar veu per a que ella mateixa expliqués el projecte, tutoritzat per Núria Bordes. Una càmera motoritzada que ens permet visualitzar en tot moment l'interior del tub, gràcies també a aquesta il·luminació per LED, i transmetre tota aquesta informació a temps real, gràcies a la fibra òptica. L'empresa AmiBlue Pipe Spain, situada a Camarles, es dedica a la fabricació, subministrament i instal·lació de tuberies i tenia la necessitat d'un robot per verificar la qualitat de les seues instal·lacions. Gràcies a un projecte de col·laboració entre l'Institut i l'empresa, s'ha pogut construir el prototip. Davant d'una necessitat i una voluntat de col·laboració va sorgir aquest conveni, on nosaltres vam facilitar-los tot el material necessari i els alumnes de l'Institut de l'Ebre, veig la supervisió de la professora Núria Bordes, van desenvolupar tot el que va ser el projecte. Creiem que fomentar la creativitat i la formació contínua és de vital importància per als joves d'avui en dia, per a mantenir-los motivats i obtenir bons professionals. Però el model actual encara no és definitiu. Estava previst tenir-lo acabat a finals de maig, però l'actual situació ha endarrerit la finalització de Pipa. Enguany, els alumnes de segon del cicle d'automatització i robòtica industrial passaran el relleu del projecte de forma extraordinària als que actualment estan cursant primer.